Perelló celebra i està avui d'aniversari 20 anys com a entitat local menor i nosaltres estem així per celebrar en ells. Anem a parlar en el seu alcalde, en Juan Botella, que suposa que està avui molt content, no, alcalde? Pues la veritat que sí, perquè avui és una data molt important per nosaltres, de que tenim 20 anys d'autogovern, donem un bon servici al ciutadà i no som una pedania de Sueca. Perfecte, avui així s'ha congregat moltíssima gent, alcaldes dels pobles del voltant, no? Sí, sí, tenim alcaldes de les entitats local menors, el reforç de les nostres diputades nacional, autonòmica i presidenta del meu partit, i la veritat que és un dia molt important per a nosaltres i la gent la veig molt contenta i ens han recolzat totes les autoritats. Suposa que molt content de celebrar aquest aniversari com a alcalde, no? Sí, esperem que el pròxim aniversari que celebrem pues ja tinguem una carretera digna i la gent pugui arribar al Perelló sense tantes dificultats. Pues ahí estava esa encomanació. Molt bé. Gràcies, alcalde, i enhorabona per aquest aniversari. Gràcies a vosaltres. La veritat és que sí, així a recolzar al nostre alcalde, Juan, per a tots els alcaldes que han fet possible que avui siga, que avui estem celebrant el 20 aniversari de les entitats locals menors i concretament la de Sila del Perelló, no? I, bueno, a les 7 entitats locals que n'hi ha en tota la comunitat, que la veritat lluiten tots els dies per donar els millors servicis als seus ciutadans, que se sentisquen que formen part d'una gran comunitat que és la Comunitat Valenciana. És que a vegades la gent pensa, una entitat local menor, no?, que no treballa, que té les coses més fàcils, però això no és. No, no, té la seva idiosincràsia, inclús jo diria que és més treball. Jo, que ha sigut alcaldessa de la Vall d'Uxó, un poble gran de la província de Castelló, però ha sigut secretària interventora i ha estat en l'Ajuntament de Vilafranca, en la Mancomunitat Comarcal d'Esports, on hi ha una entitat local menor, el Vallestar, i conec l'esforç que fan concejals i alcaldes de tots els partits sense cobrar res per a lluitar perquè les seues localitats i els seus ciutadans tinguin els millors servicis. I això és digne. La gent no sap lo sacrificat que és la política local. Per això tot el meu reconeixement a gent com Juan, que està lluitant tots els dies les 24 hores. Gràcies, Isabel. Gràcies a vosaltres i enhorabona. Les paraules tant d'Isabel Bonich com de Juan Botella, alcalde del Perelló, contentíssim per aquest aniversari 20 anys, el Perelló com a entitat local menor de València.